Avui hem vingut a Cultura FM. Nois i noies del TEP amb discapacitat intel·lectual i fan un taller i un programa de ràdio. Aquest projecte es diu Endinsar, a la ràdio. Hem vingut a veure de què es tracta. Com trieu els temes i les persones que entrevisteu? Bueno, cada setmana es triem una notícia, per exemple, alguns diuen de cançons, una altra dels Oscars, i una vegada que ja ho hem triat, doncs anem a l'estudi i ho diem entre tots. De quins temes us agrada parlar? De pel·lis, parlem de cançons, a qui li agrada les cançons, A qui t'agradaria entrevistar? doncs Lady Gaga. Què és el projecte Endinsart? El projecte Endinsart és un programa que es fa a Cultura FM. Llavors, Cultura FM és un mitjà de comunicació cultural, és un espai com el que podeu veure aquí, que és una mica diferent, és una ràdio que intenta donar veu a altres projectes que normalment els mitjans de comunicació no els hi poden donar veu. Sobretot, intentem donar veu als agents culturals i als agents socials. Endinsart, en aquest cas, dona veu als agents socials. Com feu el taller de ràdio i el programa? Doncs el que fem és, primer, ens reunim en aquest espai d'aquí, que és l'espai de discutir quin tema és el que volem tractar. A partir d'aquí, mirem com el podem enfocar i llavors ja passem a l'estudi. Hola, buenos días. Hoy en Cultura FM hablaremos de los premios Gaudí. Empezaré informando de Mare Llorens, que nos hablará sobre los premios Gaudí. Bueno, buenos días, tertulianos. Ayer, como sabéis, entre los premios Gaudí, esta es su pequeña historia. Los premios Gaudí son los que la Què sents quan et poses davant del micròfon? Què sent? Pues per mi que és una emoció molt clara, perquè jo soc una persona discapacitada i parlo a la gent. Sobretot m'han escoltat en Londres, on tinc part dels meus nebots. És molt emocionant. Ahora el Fran nos hablará de la entrega de los premios. Com et sents fent ràdio? Me gusta hacer radio y me encanta que la gente me escuche. Et fixes en algun locutor per millorar? En la Máxima Faema, en José M, en Carrusel Deportivo. Què has après fent ràdio? Pues que la gente me escuche y a hablar por la radio. Què els aporta aquest projecte? Doncs a part d'aprendre què és la ràdio i com fer ràdio, els aporta poder treballar aquelles competències, aquelles habilitats que ens serviran en el dia a dia també, no? Com parlar, saber explicar les coses, esperar el nostre torn de paraula per poder explicar-nos, utilitzar l'ordinador, buscar informació, sintetitzar-la, fer preguntes. Tot això són competències que s'han de treballar i és d'una manera més lúdica i amb una finalitat, no?, de treballar. Doncs, bueno, crec que a part d'això també aporta una mica d'orgull, no? Ells se senten orgullosos de tot això que estan fent i la gent que s'escolta els agrada molt. Quin aspecte t'ha sorprès més del projecte? El que més m'ha sorprès del projecte és que em sembla que els hi vaig dir que a la primera setmana vaig haver de llançar tota la planificació que tenia, perquè van agafar tan ràpid tots els inputs de la ràdio que tota la programació que jo tenia la vaig haver de llançar, i la vaig haver de llançar gustosament, perquè cada cop m'han demanat més, cada cop han volgut experimentar més i cada cop ho han fet molt millor. Per tant, l'exigència com a professor, en aquest cas, de donar-los més material, ha sigut molt elevada i això és molt enriquidor. El programa és molt distès. Algun cop heu hagut de parar per algun comentari que us ha fet riure tant que no podíeu continuar? Algun cop s'ha parat. Jo reconec que jo ric molt, perquè m'ho estic passant molt bé. Llavors hi ha vegades que quan fem el programa des d'allà dins, i jo estic allà dins, ha hagut algun cop que jo he hagut de parar perquè m'estava rient jo molt i no m'he pogut aguantar més. Ells són bastant més professionals que jo, cal dir-ho, perquè quan estan concentrats no riuen tant.
Recordeu que els podeu escoltar a través de la web de Cultura FM. Us convidem a endinsar-vos en aquest programa tan especial de ràdio.